Hola a tots, soc na Cristina Font, especialista en economia, política i protocol xinès. A la tertúlia del dimarts de l'Ateneu us parlaré del mercat turístic xinès. Per nosaltres, els menorquins, parlar de turisme no és sols parlar d'economia, sinó parlar d'un dels agents dinamitzadors socials més importants que tenim aquí a la illa. Com bé sabem, pels nostres governs és molt important trobar aquella fórmula màgica que faci que l'estacionalització del turisme s'allargui. Però com ho fem per trobar aquest model turístic que sigui intel·ligent, competitiu i sostenible? Jo us ho diré. Ens obrim al mercat turístic xinès. Per què? Doncs bé, el mercat turístic xinès té unes característiques pròpies. La primera, que ells no oferien turisme a l'estiu, sinó que ens vindrien a l'octubre i al febrer, ja que el seu calendari és diferent al nostre. Al igual que hi ha aquest petit factor, n'hi ha moltíssims més que també són avantatjosos. Dimarts a l'Ateneu, si veniu, us explicaré i us donaré alguns consells per atreure el mercat turístic xinès a la nostra illa, als nostres hotels, als nostres restaurants i als nostres comerços. Cantriay patrocina este programa. Calle Ruiz y Pablo 41, Viajero.